cas que avui estem aquí. Com a representant a l'Associació Comerç i Serveis Claret, tenim a la Maria Àngels Pallissa, que és la nostra presidenta, la Carme Ramos, vocal, i jo mateix, que soc el secretari, Jordi Morillas. I tenim el plaer també que estan aquí amb nosaltres el Clemente Puello, que és vocal del Patronal Fundació Segur i delegat de logística a Saragossa, la Mireia Mercader, que és directora de projectes de la Fundació Segur, i també s'acompanya més gent aquí de Segur, com la Remedio Romero, que és voluntària de la Fundació Segur també. A tots ells agrair-los el suport que s'han donat per iniciar el projecte. Avui l'Associació Comerç Serveis Claret i la Fundació Segur us volem presentar un projecte molt engrescador. No és un projecte pas nou, perquè Fundació Segur ja fa força anys que l'està portant endavant, però sí, per l'Associació Comerç i Serveis Claret és la primera vegada que hi participem. L'hem anomenat el projecte Recollida de Taps Solidaris, tot i que el nom real del projecte és Tapones para una Vida, que és el nom del projecte i és marca registrada de Fundació Segur. A l'Associació Comerç i Serveis Claret, que com sabeu agrupa a més de 30 establiments de l'eix comercial del carrer Sant Antoni Maria Claret, també estem una mica preocupats per poder donar suport a aquelles persones que tinguin alguna problemàtica, sobretot de salut. Tots som coneixedors que, sobretot al barri de Barcelona, hi ha molta gent que recull taps de plàstic. I ben bé, no tothom sabia ben bé què fem ells. Els recollíem, els tenim en bosses, els portàvem a algú, aquell algú deia que coneixia algú, però ben bé aquell algú qui era i què passava amb els taps, no sabíem si això era un mite o no era un mite. Com a associació vam estar investigant i vam trobar que la Fundació Segur és una empresa, és una fundació que depèn de l'empresa Segur, que entre altres coses es dedica a fer la logística de l'entrega dels taps cap a les plantes recicladores. I ens vam posar en contacte amb ells i hem signat un conveni de col·laboració pel qual l'Associació Comerç i Serveis Claret s'encarrega de fer la recollida de taps aquí al barri del Camp d'en Grassot a través dels seus establiments associats, i Fundació Segur s'encarrega de recollir aquests taps i transportar-los a les plantes recicladores i fer la posterior entrega dels diners que es recullen cap a les persones beneficiàries, que principalment són nens amb alguna incapacitat de salut. Bé, per nosaltres, per Fundació Segur, és un plaer estar en la presentació d'una nova adhesió a aquest projecte, el projecte Tapones para una Nueva Vida, Taps per una Nova Vida, que per nosaltres ha sigut molt important perquè permet donar suport i ajuda a nens i nenes que potser d'una altra manera no la trobarien. Des que el vam posar en marxa el 2011, han passat ja 4 anys, que es diu ràpid, i en aquests 4 anys 116 nens i nenes de tot arreu d'Espanya han rebut fins a un total de 861.881 euros. Aquests diners, que són molts diners, ho són encara més si pensem en el que s'han convertit. S'han convertit en il·lusió, s'han convertit en esperança, s'han convertit en una petita millora de la qualitat de vida de tots aquests nens i nenes, perquè gràcies als taps aquests nens i nenes han tingut cadires de rodes adaptades al que just necessiten. Per què? Perquè els nostres serveis públics de la seguretat social estan molt bé, però no arriben a tot el que necessiten els nens i nenes. I tenen unes necessitats molt especials. Una cadira de rodes adaptada, un tractament de rehabilitació que li permeti a poc anar traient aquestes paraules que tenen dins del cap i que necessiten que algú els estimuli i els vagi traient cap a fora. O, per exemple, un lector de retina, perquè un nen que només controla la mobilitat de la vista dels ulls pugui demanar un got d'aigua. Coses tan senzilles per nosaltres que ho fem sense pensar. Gràcies als taps solidaris, fem que altres nens i nenes tinguin també aquesta oportunitat. Però també
si ens fixem en les dades, encara impressiona més, perquè 861.881 euros són molts diners, però si ho traduïm en taps, tenim quasi 2.000 milions de taps que han fet falta per aconseguir aquests diners. Tots aquests taps podrien omplir fins a 11 piscines olímpiques. Ha fet falta moltíssima gent per aconseguir tots aquests taps. I per nosaltres, cada adhesió a aquest projecte, cada cop que algú es posa en contacte amb nosaltres, en Fundació Segur, i diu volem participar, volem portar taps, per nosaltres és una notícia fabulosa. És un motiu de festa i per això estem encantats que ens hagueu convidat, perquè estem convençuts que aconseguireu juntar molts més taps dels que ens portem fins ara. O sigui, és que moltes gràcies per fer-nos estar aquí y estaremos esperando los vuestros taps con mucha alegría. Encantado de estar hoy aquí con nosotros. Como delegado de logística me gustaría hacer un apunte de cómo funciona este movimiento de los tapones. Deciros que la solidaridad no solamente es el que recoge los tapones, sino inclusive nuestro propio personal de distribución y de reparto que se implica solidariamente en hacer gratuitamente estos servicios de estas recogidas. Y que muchas veces hacemos que su día a día se complique. Y sí que es verdad que hay que tener un recuerdo para ellos. Y Segur decidió dar este paso de la logística solidaria, y no solamente estamos haciendo acciones como la de Tapones para una Vida, sino que inclusive colaboramos con muchísimas organizaciones, como ahora estamos en el tema de los refugiados sirios, donde colaboramos con aquellas asociaciones que recopilan enseres para trasladarlo a estos campos de refugiados. Y en esta línea es muy grande el número, o sea, podemos estar muy alineados con todo este tipo de ONGs o asociaciones benéficas. Deciros que el tema económico, que para mí es un tema a destacar, Segur no ve ni un solo euro de estos tapones, sino que lo único que hace Segur es indicar a la planta recicladora a dónde debe de destinar o a quién ha de pagar el talón en concreto. Es decir, buscábamos una transparencia total y creo que esta es una manera que garantiza a todo el mundo que esto es un tema limpio. Nosotros simplemente seleccionamos los niños, los beneficiarios de estas ayudas, y una vez conseguido alcanzado las cifras, se emite un talón que directamente se da a los padres de la persona. Y bueno, pues esto, como decía Mireia, encantados de poder contar con esta asociación, como un colaborador más de la Fundación. Por suerte son muchísimos, esto es una locura, ¿no? El tema de los tapones, y bendita locura. Un plaer comptar amb el suport i l'ajuda de la Fundació Segur. Com a Associació Comerç i Serveis Claret, ens hem marcat un repte. Ens hem marcat el repte d'aconseguir 1.000 quilos de taps pel dia de la festa major del Camp d'en Grassot, que és el dissabte 2 de juliol, primer cap de setmana de juliol. Per aquell dia volem i durant aquell dia, que puguem aconseguir recollir 1.000 quilos de taps de plàstic. I com es pot fer això? Doncs convoquem a tots els veïns i veïnes de la Vila de Gràcia que puguin venir a portar els taps de plàstic a qualsevol dels establiments de l'Associació Comerç i Serveis Claret. 1.000 quilos de taps equivalen més o menys a 84 contenidors dels que tenim aquí, de tapones per una nova vida. Necessitem omplir 84 contenidors per arribar als 1.000 quilos. Ja en tenim dos. Ja no ens queden 82 més i agrairem el vostre ajut, l'ajut de tots els vilatans, veïns i veïnes de Gràcia, per poder aconseguir aquesta fita. Moltes gràcies.